I si resulta que puc llegir la ment de les persones? Si fos veritat, la ment de la Yukawa... No la podràs llegir. Eh? Perquè qui té telepatia sóc jo. On dia? Vols que li llegeixi el pensament a la Madoka? Vaig cap al mar brillant i la samarreta m'he tret i tu vols esquivar el petó que jo et vull fer. Els pètals blancs del teu vestit s'estenen sobre aquest mar blau. Estic enamorat, no em facis patir, sisplau. Em vas ficar l'ullet, seré per tu em vas dir. I ara per què em tractes així? No digues, nena, digues, si sents res per mi. Digue-m'ho, digues que m'estimes, digue-ho ara i així seré feliç. O digues, nena, digues, si sents res per mi. Digue-m'ho, digues que m'estimes, digue-ho ara i així seré feliç. Kimagure Orange Road. Apareix en Kazuya. Compta amb el nen terrible. Quina gana. Ai, quina gana que tinc. No corris! Mm? Ui! Ai, ostres, tu. Ui, quin mal! Ui. Aquell nen era la viva imatge de quan jo era petit. Endreça tot aquest desastre. En Kazuya és cosí vostre i es quedarà amb nosaltres mentre els seus pares busquen pis per la ciutat. O sigui que és de la família. I tant, és pastat a tu, oi? Sí, és increïble, semblen clònics. Sisplau, que algú faci el favor d'endur-se en Kazuya a passejar. Necessito tranquil·litat per poder treballar. Ui, ostres, jo no puc, haig d'estudiar. Va, anem, Gingoro. A la Gingoro m'agrades molt. Ei, Kazuya, vols venir una estona amb mi a jugar al carrer? No, no vull. És que a mi no m'agrada anar amb criatures. Però què t'empatolles? A qui li dius criatura, Nabbo? Kiyosuke. Mana. Va, deixa de fer el beneit, que encara xocaràs amb algú. Que no mires per on vas? Que tens alguna cosa a dir, potser, eh? No, i ara només que em sap greu. Perdona, Vigila més. Au, que vigili jo? Vigila tu! Què has dit? Va, corre! Però, home, com se t'acut dir-li que vigili ell? És clar que sou família. Sí, però deixa de comparar-nos. Ja me n'havia donat abans, però ara ho tinc claríssim. Tens cara de nen. Ostres! Abraça'm. És que ets tan maca, m'agrades molt. Moltes gràcies. Quants anys tens? Tinc 5 anys. Mira que posar la mà precisament aquí. Amb l'excusa que els nens són innocents, se'ls hi deixa passar tot. I, per cert, la Yukawa, per tenir l'edat que té...
Déu-n'hi-do les formes que tens. Què? A reveure! Ai! Això ja és massa. Si un cosí que se m'assembla tant va pel món dient aquesta mena de coses, vés a saber què pot arribar a pensar de mi la gent. La du agafada. És un nen molt decidit. Deixa-la anar. No vull! Em penso quedar amb la Madoka. Ui, que no veus que la Yukawa està enfeinada? Tant me fa! La Madoka m'agrada molt. És força directe, aquest nen. Quan creixi ja s'ho trobarà. Entesos, ja miraré si m'ho puc fer venir bé per estar junts. Va bé? Visca! Que bé, que bé! Visca, visca, que bé! Avui les faldilles de la Yukawa són molt... I a sota les faldilles... Són roses. Roses! Ho veus? No pot ser. Però això vol dir... Vol dir que... El màster m'ha donat permís per faltar. Visca, que bé, oi, Jingoro? Podria ser que des de fa una estona estigui transmetent tot el que penso a la ment d'en Kazuya. Podria ser. Esclar, quan he topat amb aquell paio... Que vigili jo? Vigila tu. I allò dels pits de la Yukawa... I, per cert, la Yukawa, per tenir l'edat que té... Déu-n'hi-do les formes que tens. Si sóc capaç de transmetre el que penso a la ment d'en Kazuya, és que puc contactar amb la ment d'altra gent. Això vol dir que... Vol dir que he adquirit poders telepàtics. Visca! Ha sortit a fer un vol. Oh. Sabeu si ha anat a l'Abacabo? Oh, jo no ho sé, no en tinc ni idea. Vés a saber on deu haver anat amb el nen. Sí. Què? Amb el nen? Ja està, puja, Madoka! Molt bé. D'això... Em sap greu que hagis de perdre el dia fent de cangur. No pateixis, després ja em recompensaràs com cal. Feia broma. M'alegro que la Yukawa i jo puguem estar junts, però ja posats a demanar, m'estimaria més estar sense aquest nen pesat. La Yukawa i jo... Vull que estiguem tu i jo sols. Baixem. Em sap greu. Que t'has fet mal, Madoka? Què? No, estic bé. On dia! Quins pits més ferms que té la Yukawa. Mare meva, quina sensació més...
agradable. Kazuya, segur que tens molta set, oi que sí? Ara mateix t'aniré a comprar uns succents. Tu queda't aquí! Ui. I jo que mirava d'aconseguir que es quedessin sols. Tot el que penso ho transmeto. La culpa és meva per transmetre-li telepàticament els meus pensaments a un nen petit. No em puc distreure gens davant d'en Kazuya. Però, si tinc poders telepàtics, segurament també puc llegir els pensaments de la gent. I si fos veritat, em podria ser molt útil. Visca! Ushiko! Ushiko! Per què t'havies de dir Ushiko? Ai, Umao! Umao! I tu per què t'havies de dir Umao? És molt alegre, Entremaliat més aviat. però és curiós. Eh? Em fa l'efecte que podria fer o dir qualsevol cosa i el perdonaria sempre. Potser és perquè s'assembla tant a tu. Eh? En quin sentit ho havia dit, allò? Hauria donat el que fos per poder fer una ullada al cap de la Yukawa, als seus sentiments. Ui! I si resulta que puc llegir la ment de les persones? Si fos veritat, la ment de la Yukawa... No la podràs llegir. Eh? Perquè qui té telepatia sóc jo. On dia? No em transmeties el pensament, era jo que te'l llegia. Però Ei, vols que li llegeixi el pensament a la Madoka? no et fiquis on no et demanen. Què passa? Ah, no res. Res de res. O sigui que en Kazuya té poders telepàtics. Mentre el tingui a la vora, no em puc permetre el luxe de tenir cap distracció. Maco, com has pogut fer això? No hi ha dret, jo confiava en tu. T'equivoques, només hem d'això... Jo sempre he confiat en tu i tu m'amagaves que tenies un fill. Com pot ser que no m'ho hagis dit? Ei, Hikaru! No, deixa'm estar. Ets un. Espera't, t'equivoques. Aquest nen no és fill meu, tan sols és el meu cosí. Eh? Esclar que és el teu cosí. Ui, a més és molt maco. Soc cosí d'en Kiyosuke. No m'estranya gens que et trobi maco si ets pastat a ell. Tu també ets molt bonica. M'agrades. Escolta, tu ets la xicota del meu cosí? Sí que ho soc. De fet, encara és aviat perquè siguem nòvios. Suposo que seria més adequat dir que som molt bons amics. Què? Que no veus que és una criatura? Esclar, ja ho entenc. Doncs això... La Yukawa corre per aquí, val més no dir segons què. Ara... Ara no és un bon moment. Com? Què deies? Au, vinga, anem a jugar tu i jo. Ei, espera't, quin un em portes de cap? La teva xicota de debò és la Madoka, oi que sí? Oh, Ja parlaré amb la Hikaru perquè no us molesti a vosaltres dos. com? No, espera, no t'hi fiquis! Què passa? Ja li has pogut explicar a la Hikaru? Sí, però és que ara ja no es tracta d'això. Resulta que en Kazuya... Què? Res, no res. Et veig nerviós. Que et passa res? Caso amb el nano? Si li diu alguna cosa a la Hikaru, me les pagarà. Kasuga,
No m'estaves escoltant, oi? És que he de trobar en Kazuya de seguida. Perdona. Oh, coll de nano. Corre, trenet! Tut, tut! Escolta'm, Hikaru. Què passa? Vols que t'expliqui un secret que no saps? Doncs mira, el cas és... Però on es deuen haver ficat? Hola! Ei, Kyosuke! Hikaru! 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 Espera! Tranquil·la. No ploris. Deixa'm anar al braç. No facis cas dels disbarats que et pugui haver dit. Segur que en Kazuya t'ha dit alguna cosa estranya, oi que sí? Sí. No sé què et deu haver explicat, però no te'n passis ni una paraula del que t'hagi dit. És que aquest nano té una imaginació que fa por. Cada 2 per 3 es posa a explicar històries sense cap ni peus. Ho dius de debò? Oi, tant que ho dic de debò, ja no sé què fer. Gràcies a Déu, ja sabia que no podia ser veritat. M'ha dit que t'agradava més la Madoka que jo i és evident que això no pot ser, oi que no? No, quina bestiesa. Em vols una mica, Jingoro? Per culpa del desgraciat d'en Kazuya, m'he passat tot el dia ficant la pota. Va, sigues clar, quina de les dues t'agrada, de fet? Quina pregunta, tu també. Ja veig que aquests temes t'interessen molt, Trapella. Ai, m'ha caigut. Vaja. Ostres, és que no pares ni un moment. No passa res, ja t'ho netejo. Vine. Sí. Quina enveja, noi. Com m'agradaria tenir algú com ell. L'únic que fa és empipar. Ja, però és que jo sóc filla única. I si tingués un germanet com ell, seria més divertit estar-se a casa. Ja te'l pots quedar. Tu tens la Kurumi i la Manami, i la Madoka té la seva germana. En canvi, jo em sento molt sola. És avorrit. Però, Hikaru... No tinc ningú. No és veritat. Ah? Em tens a mi? Ja som aquí! Ai, guaita, ja sou aquí, eh? Ayukawa. Des que l'he deixat penjada al parc per anar a buscar en Kazuya, que està molt distant amb mi. I he de fer alguna cosa.
En Kazuya m'ha llegit el pensament i s'ho ha manegat perquè em quedés sol amb la Yukawa. Tranquil·la. No permetré que ningú... Ayukawa. Escolta. Tant de bo ens poguéssim quedar així tots dos i marxar a algun lloc. Seria fabulós. En aquell moment, les paraules de la Yukawa, sense voler... Ja sou aquí! Quina alegria! En Kazuya ha dit que valia més que us esperéssim en aquesta estació. Esclar. Es pot saber què pretens? L'únic problema és que no t'aclareixes. Ah, no? Un moment. Escolteu, noies. No us fa res continuar així? Eh? No us fa res continuar així? Ja ho sé, que no podem continuar així, però... Yosuke, Kazuya! En Kazuya serà veí nostre. A partir d'ara viurà al nostre edifici. Al final, els seus pares han decidit quedar-se al pis del costat i ja han començat a fer el trasllat. Sí? Com? Que aquest nano vindrà a viure al pis del costat? Això és terrible. El mes d'abril a l'estiu va començar. Ara sentir abril, sense una mirada tota la tardor. Abraçat de forment, tot està molt trist i és molt ardent. Es marcia l'hivern, crema, amor de foc. Aquella nit, el nostre últim passeig, et vas descuidar de fingir la veu i mirant a l'horitzó, tu em vas dir adéu. Les cançons de moda sempre canvien com les estacions. Me n'haig d'anar del teu costat. No vull patir. Quan me'n vaig adonar ja era massa tard. Però no vaig sentir el telèfon i eres tu, amor meu. El mes d'abril de l'estiu va començar. Ara sentir abril sense mirada tota la tardor. Abraçat de forment, tot està molt trist i és molt ardent. Es
s'avecina l'hivern. Crema, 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 amor de foc. El meu cor està molt trist i diu prou, prou, prou.